Bon dia. Preciós a aquesta hora per caminar, amb el sol sortint, aquests pins rojos. Bé, al final he dormit amb la tenda perquè quan vaig intentar fer bivac vaig anar a fer una volta, vaig ficar el sac, vaig fer una volta i al tornar ja hi havia com humitat sobre el sac, no? I dic, ostres, millor fico la tenda per protegir una mica, no? I llavors cap problema. He tingut calor una mica i tot, vull dir, a mitjanit m'he hagut de despullar, o sigui que bé, aquest matí sí que una mica de refresca, però res, ara estupendo. Res, avui tenim una etapa més facileta, estic ple d'energia, bueno, a veure, facileta, una mica més facileta que ahir, tampoc ens flipem. I ara, doncs res, tinc 10 quilòmetres, que ja n'hem fet uns quants, fins al poble d'Izaba, on podré carregar bateries i esmorzar. Podré estar-me una estona més, avui que tinc l'etapa una mica més curta, cosa que m'alegro. Estem caminant per aquesta pista, que mira, per ser la primera del dia, la veritat, està bé perquè així vaig pensant les meves coses, els vídeos, el guió del dia d'avui, la música pel reel del dia d'avui, que ja la tinc més o menys decidida, etc. Antes lo teníamos todo a mano. Ah, y antes teníamos Mira, con un gato no tenías problema. Molt bé, ja he sortit d'Izaba. Molt bé el bar on he estat. A veure si el puc posar aquí als subtítols. Doncs sí, molt bé de preu, bona atenció, bon menjar. He estat una estoneta ja. Avui com l'etapa és més chill. Bueno, tenim... Des d'Izaba teníem 16 quilòmetres, ara ja n'he fet uns quants. Avui en principi tampoc tenir cobertura a la zona de dormir, que ja veurem quina serà. I res, passant per aquests prats tan de Heidi. Bonics. Avui sí que porto la placa solar, però avui de veritat carregant-la, perquè els altres dies o ja ho tenia carregat o no calia perquè en realitat no feia prou sol. Però avui sí. Bueno. El que m'acaba de passar ara... Mira, estava jo buscant la GR11 i hi havia un tio allà amb un mini campament muntat i em diu... Li pregunto on està la GR11 i diu per aquí, però bueno, senta't, que et convida a un cafè. I jo, clar, em diu, convidant a un cafè i jo, vinga, va. I tenia una cadira el tio i tot. I m'ha convidat a sentar-me a la cadira, tal. Un tio txec, no me'n recordo el seu nom. De fet, no sé si ni me l'ha dit. I bueno, vaja, quin personatge, tu. Personatge, en tots els sentits. O sigui, el tio anava borratxo, vale, una mica, m'ho ha dit, cap problema. Perquè no he acabat d'entendre molt bé per què, però tenia alguns problemes a la vida, tipus s'acabava de separar, o acabava de vendre les vinyes, perquè el tio era copropietari d'unes vinyes a La Rioja, havia tingut un munt de negocis per a Espanya, i bueno, un tio molt dispers, també et diré, Vull dir, hem estat parlant de mil coses, saltant d'un tema a l'altre, que si política, que havia estat a Màlaga. Després m'ha dit que ell havia fet la Transpirinenca, que feia snowboard, i després m'ha començat a parlar d'intel·ligència artificial, i després aquí hem derivat a criptomonedes, i ja ha començat a parlar de coses de tipus chemtrails, les teles dels avions i tal. Aquí he dit, ui, Agenda 2030, que no sé molt bé què és, però
No sé, tampoc m'ha quedat molt clar si estava a favor o en contra. Bueno, tio, a veure, més enllà de tot això, un tio simpàtic i he fet unes risses amb ell, he fet unes risses. És que... Sí, veia personatge. El tio era editor de vídeo. Bueno, editor no, filmmaker. El tio gravava i feia vídeos, però més rotllo professional. Bueno, no sé, tantes coses, no sé si les fa o les havia fet, però en fi. Mare meva. Aquí descansava una mica, els peus. Aquí tinc una mica de pell arrencada, però no és gaire problema, la veritat. Aquí em noto una mica, però no veig cap butllofa, ni inici de butllofa, ni res. El problema que us deia ahir era bàsicament aquí. Però jo no veig cap butllofa, simplement és com una... no ho sé, com pressió, no? Com qualifico pressió aquí. No sembla gaire problema. Jo diria que tinc els peus bastant bé. I una cosa que us volia dir també és que aquesta polaina té aquí com una espècie de ganxo, tenia, perquè s'ha desenganxat. I això es connectava als cordills de la sabatilla. No passa res, perquè si ho deixes així, també està bé, no va volant ni es treu ni res, et protegeix igual de les pedretes que entren i també, si no, es pot ficar per sota dels cordills. Vull dir que jo crec que quan arribi a casa ni tan sols en compraré unes noves, perquè així ja està bé. De moment anem caminant pel costat d'una carretera, la veritat. Però el paisatge és maco, també. Ara d'aquí poc ja començarem a pujar. Entrem a Aragó, la part més salvatge del Pirineu. Estem preparats? No ho sé pas. Guapíssimes muntanyes, eh? I guapíssim el bany que m'acabo de fotre. Això és a Zuriza, que aquí hi ha un càmping que està tancat, i un refugi que també està tancat, ja ho sabia. El que no sabia és que hi havia aquesta bassa amb l'aigua calenta, bueno, calenta, molt tèbia, superbé. Ho necessitava, perquè estava al bar aquest matí i m'estava olorant a mi mateix i pensava, ostres, pobra gent, no era que els arribés l'olor, però ostres, feia olor. I bueno, doncs m'he pogut rentar tot, oloro bé ja, m'he banyat, estupendo. I res, ara seguim fins al refugi Fatxa Catalán. No és broma, es diu així. Aquesta, per banyar-se, tampoc té mala pinta, Està 1 quilòmetre més enllà de Zuriza. Ja es pot arribar en cotxe i tot, tu. Estem aquí, en aquest pàrquing. Hem de pujar fins a Fatxa Catalán i demà superar el Collado de Petrafitxa. I en el mapa seria, nosaltres estem aquí i hem d'anar avui fins aquí i demà fins aquí. Refugi Fatxa Catalán? No pas. És el refugi Xipeta Alta. Per què estic aquí, no a altre refugi? Doncs perquè no l'he trobat, sincerament. Estava una mica allunyat del GR i no hi havia indicat cap camí de com anar, no? I, ostres, he estat buscant, mirant, ni tan sols l'he vist. Des de lluny, m'he allunyat una mica. Què va, no l'he vist. Segurament deu estar allà, però no sé. Bé, per sort, ja sabeu que m'he planificat bastant bé aquest viatge i tenia una llista al Mapi de tots els refugis
disponibles a la ruta, no només els que havia d'anar, sinó també tots els que hi havia disponibles, i sabia que a poca distància, hi havia aquest de Xipeta Alta, 1 quilòmetre. Bastant de desnivell, però 1 quilòmetre. A veure, es pot trobar el mapa igualment, però si el tens tots allà ficats, de seguida ho trobes, pum, següent. I bé, pel que estic veient, bueno, és un refugi. Dir-li refugi és una mica ambiciós, com heu vist. És una espècie de cabana de xapa, amb una espècie de portes, de finestres, perdó, que no estan ni tancades. Llavors, i a part d'això, hi ha mínim 3 persones, no sé si hi ha algú més a dins. A veure, avui donàvem pluja per aquesta tarda nit, però havia de començar a les 6, són les 6:45, perdó, i ni rastre de la pluja. Per tant, potser plou després o potser no plou. Saps què passa? Que puc seguir. Puc seguir, superar el Collao de Pedrafitxa i anar a un altre refugi que hi ha baix, que ni idea de com és. Vull dir, potser és millor o pitjor que aquest, ni idea. Si aquest estigués no ocupat, o no hi hagués tanta gent, segur que em quedaria, però, clar, no sé si hi haurà espai a dins. A veure, encara és d'hora, Puc superar el coll i anar al següent refugi. M'ho pensaré. Comença el Pirineu de veritat i comencen els problemes. Bueno, pues al final nos hemos quedado aquí, aunque el refugio, si puedes enfocar ahí, el refugio está ocupado por nuestro amigo el cámara, al que no quiere salir en el vídeo. Entonces yo me quedo en la tienda y también tenemos aquí nuestros amigos italianos que hablan castellano, que se llaman Chiara y Marco. Entonces ellos, todos aquí, es el único día que encuentro gente minimalista ultra ligera. El señor que graba lleva unos 7 y estos llevan 6, que está muy bien. Pero también es trampa porque comparten el material, ¿no? Bueno, Lleváis sí, esto, llevan hasta cartas, o sea, brutal. Bueno, me han engañado y me han dicho que hoy no va a llover para que me quede. Yo no me lo creo. Pero bueno, yo quería dormir en refugio hoy, pero al final pues tengo que dormir en la tienda por 3er día consecutivo. Bueno, a ver qué tal. Te entendemos. ¿Vosotros en cuántos días lo queréis hacer esto? 30 y pico, ¿no? 32. Ojalá tener tantos. Bueno, resumen del día, siempre hago el resumen del día. Vale. He hecho unos 32 kilómetros, de desnivel unos 1500, no estoy seguro. Resbalones 2. Animales salvajes, por primera vez he visto 2 ciervos. Sí, Sí. igual Sí. aquí. No, yo abajo, Ah, sí. cerca de la carretera, de hecho. Eren isards, i sardos, o cèrvols. Eren isardos. Yo diría que Estan eran, bé. yo diría que eran Aquí dalt eren, cérvols. Jo diria que aquí dalt eren cérvols. isards. Què més? Què més dic? Cafès 2, refrescos 2, bars on he parat 1, i res, molt malament el del refugi aquest del Faja Catalán, que no està, que no estigui ben indicat. Això és culpa del govern d'Aragón i haurem de dir, president, posi les urnes.